L'alarma s'ha estès a Palma i la policia local ha rebut la cridada d'uns veïnats espantats per l'estat en què es trobava el sostre d'un pis de la primera planta del seu edifici. Ha estat al barri de Sant Cotoner, al carrer Montelueri. Els agents de seguretat han acudit a l'immoble i n'han desallotjat una inquilina que viu al soterrani de la finca. Fa 3 anys el propietari va fer reformes perquè es convertís en un pis. Els veïnats no saben si té cèdula d'habitabilitat. La veïnada que ha telefonat es mostra preocupada perquè fa mesos que veu com s'obre una escletxa a la seva terrassa. S'anava desfent. S'anava xapant. I la meva filla ha estat la meva filla perquè jo, ha venguda, ha cridat la policia que venguessin i ha vengut. I llavors han cridat els bomberos i bueno, els bomberos ho han mirat i han dit que les cases no tenien perill, que la finca no tenia perill, és lo de baix. Aquesta feina que feren mal feta.